Les 10 i 34 minuts, encara no 35, i nosaltres que som precisos, doncs ho diem d'aquesta manera. És així o no és així, senyor Reventós? Josep Maria, què tal estàs? Bon dia, molt bé, Amadeu, bon dia, santboians i santboianes, una vegada més, un safareig més aquí preparat. Sí, senyor. I disposat pel que sigui, pel que calgui. Pel que calgui. Bueno, a veure... Pràcticament. Hi ha temes que no els tocarem, clar. Però no entenem que l'home s'ha capacitat per fer qualsevol tasca, clar. Qualsevol cosa que vingui al cas. Veu malament, ja és un altre tema, però que disposat estic... Molt bé, senyor. Bé, tu ens explicaràs com anirà la cosa avui, perquè el safareig ara ja... Sí, home, primer safareig de juliol. Sí, és veritat, no havia caigut. És veritat. Compte, que ja... Bueno, ja les vacances ja estan aquí, eh? Sí. Bueno, l'estiu ja està aquí. L'estiu ja, primer, ja està aquí. Ja fa estona, tot i que encara no l'hem patit. No l'hem patit. Em fa l'efecte que setmana que ve ja toca patir-lo. Sí, ara ja comencem. Però bueno, escolta, amb els anys que portem, arribar al juliol amb aquesta temperatura, jo ja signava, eh? És veritat. Sí. No, escolta, si la cosa anés com ha anat fins ara, l'estiu, podríem estar molt i contentes i contents. Però molt. Però em fa l'efecte que la setmana que ve ja... Sí, jo diria que és això que dèiem, ja començarem a suar la gota ja comença. Negra. Però mira, bé, aprofitem, perquè avui vaig a començar fent promoció, perquè la setmana que ve, aprofitem que ja entra el calor, sí. I també aprofito per comentar que el dimecres 10 i el dijous 11 de juliol es fa a Barcelona... el Off Cruïlla, que és la marató de comèdia de comèdia alternativa de Barcelona. Vaig veure una fotografia, una posada en escena, diguéssim, on vostè protagonitzava aquella escena amb d'altres persones. Doncs com jo, em sembla que actuem 40 còmics en 2 dies. Una marató. Hi ha la franja de 8 a 10 i de 10 a 12, tant dimecres com dijous. I en el meu cas actuo a la franja del dijous 11 a les 8 de la tarda, al Teatre Gòlems de Gràcia, al carrer Sant Lluís. Ah, molt bé, mira, a Gràcia, una mica com la Pilar Ordóñez. Correcte. Molt xulo. Doncs allà, al costat de la plaça Joanic, allà està el Teatre Gòlems. Els dijous, el dia de la paella, el dia de la fideuà. Dimecres 10 i dijous 11. I la gent pot comprar les entrades a offcruilla.com. Allà pot trobar les entrades que encara en queden. Algunes, no gaires, però encara queden algunes. Afanyeu-vos. Això. I una altra cosa que em fa jo crec que encara més il·lusió és que s'han tancat dates per a la sala Lasquit de Barcelona. Sí. Tots els divendres, des del 26 de juliol fins al 6 de setembre, farem el Dani Morlà, un còmic company meu, i jo, el show Vull ser millor català. Val. Que crec que ja havia parlat, que quan vam estrenar, doncs ara ja ens han donat dates per tot aquest divendres. Que bé. Sí, i la idea és intentar girar aquest show per diferents pobles de Catalunya, perquè realment el que volem és aprendre a ser... Aprendre expressions... Show aprendre... itinerant. Aquesta és la intenció. Per anar bevent... Sí. De totes les fonts del principal. El títol no enganya. Què volem? Volem ser millors catalans. Volem aprendre expressions, maneres de fer, maneres de pensar. Això és el que busquem amb aquest show. Doncs diu molt a favor teu. Això és. No, aquest esforç, precisament parlàvem de la vida, com la Pilar, que vol cada cop parlar millor el català. Doncs tu cada cop vols ser millor el català. Clar, perquè la qüestió consisteix en que, clar, el Dani és un còmic menorquí que vol venir aquí a Barcelona, vol conèixer una miqueta el tema de Catalunya, i em va dir, mira, tu que tens Reventós, tens un... un bon català, doncs... Ara. Però, clar, el problema és que em vaig donar compte que burxeu una mica, dic, em sembla que... semblo, però no sóc tan català com pensaves. I aprofitem la meva entesa per intentar anar per tot Catalunya i aprendre a ser-ho millor. Doncs diu molt a favor vostre. Doncs aquesta és la història de la promoció. I ara ja sí, anem ja amb els safareig. I avui anem amb Sant Boi. Comencem amb Sant Boi. Sant Boi. Nou servei de préstec gratuït de desfibril·ladors a Sant Boi. L'Ajuntament de Sant Boi ha posat en marxa un nou servei. Mira, perfecte, molt bé. Mira. Carai, toma. Vinga, ja ho tens. A veure si... Vuelve. L'Ajuntament ha posat en marxa un nou servei de préstec gratuït de desfibril·ladors adreçat a entitats públiques de la ciutat que organitzen actes. Ah. És a dir, ara mateix a Sant Boi, entre aparells, entre desfibril·ladors públics i privats, n'hi ha 81. I el que és el mateix, el que vol dir que Sant Boi compta amb un aparell o amb un desfibrilador per cada 1.030 habitants. 5 més
dels que recomana la Societat Espanyola de Medicina i Seguretat del Treball. Per tant, la proporció és més que positiva. És més que positiva. Brutal. Així doncs, Amadeu, el que jo crec és que aquí a Sant Boi, abans que per un atac de cor, serà més probable que traspassem perquè ens caigui al cap un test d'un balcó o que ens atropelli un patinet elèctric. Però per atac de cor no serà. Carai. No serà. Doncs, escolta'm, ho celebrem, ben clar vist, i és un servei doncs, del tot interessant i maco que ho expliquis d'aquesta manera. Sí, doncs, és important saber-ho. Molt bé, gràcies. Vinga, seguim i seguim al Baix Llobregat. Es posa en marxa la campanya Som el teu estiu. Ja està en marxa la campanya Som el teu estiu al Baix Llobregat. Sí. Aquest 2024, el Baix Llobregat ofereix més d'un centenar d'activitats i propostes d'oci, cultura, gastronomia durant els mesos d'estiu. O sigui que aquí a Baix Llobregat podem fer de tot i podeu consultar les activitats a www.somelteuestiu.cat. Amadeu, prefereixo mil vegades anar a les Termes Romanes de Sant Boi o al Pont del Diable de Martorell, per exemple, que anar al Museu del Vaticà, que està sempre tot ple de gent, tot ple de vigilants, que tota l'estona estan no foto. I que ja està tot vist. Ja està tot vist. No, ja t'entenc. Tu creus que, per exemple, a les Termes d'aquí de Sant Boi hi ha algú que et digui no foto? No, jo crec que no. Fes una foto. Fes-la. I a més hi ha molta més gent, molt més còmoda. Perquè, escolteu a tots, amics de Sant Boi i Sant Boians. Sí. Podem passar l'estiu visitant Catalunya en miniatura o el Viladecans d'estil outlet? Qui vol anar a passar calor o que piquin els mosquits a Cancún, a Tailàndia o a les Maldives? Qui? Sí, això ja no es porta, home. Mira, que t'he dit. Foli, alegria. A Catalunya en miniatura. Ara vaig aquí al camp del Barça i ara vaig a Montserrat en 3 minuts. A Cancún. Si ara hi ha un huracà. Aquí com a màxim... Amb lo bé que s'està, home, sí. Aquí com a màxim tindràs una tempesta aquest estiu i dona gràcies. Està molt bé. La promoció de que fas tu i sobretot del Baix Llobregat, sobretot del Baix Llobregat. També t'ha dit important. Si cau un viatge a Cancún, pues tampoc. A veure, el que no diràs és no. Clar, fots un lleig a la persona que s'hi està trencant el cap, no diràs que no. Tu imagina't que... Però que si no cal, tampoc ens hi hem de trencar. Tu imagina't que la meva parella ara m'està fent una sorpresa i diu, mira, que ens anem a Cancún. Sí. No puc, perquè... No vull anar a veure el Pont del Diable. Podem anar els dos llocs, al tornar o abans d'anar. També. Seguim amb més. Ara, superfelicitat per tots els usuaris de Renfe, perquè Adif ha licitat la duplicació de vies entre Castelldefels i el Prat. Gran notícia. Ho és. Gran notícia. Important. És a dir, a duplicitat. Sí, és a dir, mira, la duplicació de vies entre Castelldefels i el Prat Llobregat és un pas endavant, o sigui, suposo que els que hi ha ara han de fer, òbviament, han de fer dos més, no? Doncs això és un gran pas endavant per la consecució del que crec que tothom hem sentit parlar a Sant Boi i al Baix Llobregat del metro del Delta del Llobregat. És una pugna. Ja fa temps. Sí. Que, com tots sabem, uniria Castelldefels i Sant Boi. Aquesta és la idea. Veritat. Molt bé, gran notícia. Grandiosa notícia. Però anem a posar els peus al terra o anem a posar-li una mica d'aigua al vi. Amadeu, et preguntaràs, quan creus que estarà acabat el projecte? Quan estarà acabat aquest projecte? Ja se sap, més o menys. Tu quan creus? Jo, més o menys. Digues una... Una dada per, sí, així, per dir. Donar. Bueno, no ho sé, tenint en compte, estem al 24, no? Sí. El 28. El 28, molt bé. Ho sé jo. Mira, el concurs públic, amb un pressupost de licitació de 4 milions d'euros... Sí. Permetrà establir les bases per col·locar les dues vies d'aquest tram. Sí. Solament, atenció, el procés... Sí. Ja no de construcció, no. Solament el procés de redactar el projecte, d'agafar el Word i escriure el projecte... Anar escrivint, això anirà així, anirà això, no? Sí. Necessitarà 3 anys de treball, Amadeu. Com dius? 3 anys de treball. Tu has dit el 2000... 3 anys per plasmar-ho en una pantalla d'ordinador, un paper o el que sigui. Per escriure el projecte. Però aquest projecte quants folis té? 20.348... És que encara no els té. Espera, que els ha de tenir. I després hauria d'arribar la licitació perquè permeti executar les obres. Mare de Déu, això...
Compte, que sempre ens anem emputut de la Sagrada Família. Que no s'acaba... Compte! La duplicitat de vies. Jo m'atreveixo a dir aquí, Amadeu, que tots els que estem aquí crec que no veurem mai nosaltres en funcionament el metro del Delta del Llobregat. I això ho diu un tipus que és molt i molt optimista. Bueno, no entenem. Pues sí. Imagina't. I està dient que cap dels que estem aquí ho veurem. Imagina't. Vinga, seguim amb més històries. Vinga. Aquesta és important, eh? Sí. Convocada una marxa de Viladecans a Sant Boi per exigir millores urgents en el servei d'autobusos del Baix Llobregat. Per variar, perquè sempre, amb aquesta història... Sí. Ja n'hem parlat d'això, sí, i tant. Molt bé, però jo crec que això ja ho vaig comentar, però avui ho torno a remarcar. Va. La plataforma per un servei digne de bus al Baix Llobregat i l'Hospitalet de Llobregat ha convocat una marxa de protesta pel pròxim 6 de juliol a 11:15 del matí, que és una marxa, clar, de Viladecans a Sant Boi, però ha convocat una marxa de protesta amb paraigües. A veure... Para la màquina. Sí, para la rotativa, pareu, pareu màquines. Del canal Caràcter... Para la rotativa. No, pareu tot. Pareu, que no se senti res més. Ni el tio aquest que... Sí. No, ningú. A veure. Amadeu, faci sol o plogui. Sí, suposo, és igual. No? És igual. A veure, paraigües pel sol també va bé, eh? No dic que no. Clar, és que vés a saber el per què s'ha dit que s'ha de vindre amb paraigües, no? Però jo considero que fer una protesta amb paraigües és com protestar contra la diabetis mantenint un menú Big Mac. O sigui, no... No casa, això. No té lligam. Clar, no té, no. Clar, doncs mira... Potser és un símbol. És per simbolit, no sé. Jo considero que és massa simbòlic. Sí, mira, massa i tot. Va donar la casualitat, perquè va ser una casualitat que ahir, mirant a Twitter, ara coneguda com X, vaig veure un filall del... de J.M. Romero Velarde, que és el secretari general de Comissions Obreres al Baix Llobregat, al Penedès, Anoia i Garraf, que va recordar que ahir, 4 de juliol, es van complir 50 anys de les tres mítiques vagues del Baix Llobregat. Efemèride important. Clar, la primera d'aquestes vagues va ser del conflicte a Elsa de Cornellà i Solvay a Martorell. La segona vaga, dels que va citar el J.M. Romero, va ser una vaga que es va organitzar en contra de la carestia de la vida i es va reprimir amb molta força pel règim. I la tercera, que cita el Romero, fou la vaga de la força de Cornellà, que va durar 105 dies, la més llarga a Catalunya i a Espanya. 105 dies, eh? Estem parlant de l'any 74-76. I es va aconseguir la readmissió de 157 treballadors. Et puc ben assegurar, Amadeu, davant d'aquests micròfons, que a cap d'aquestes manifestacions es va aconseguir res protestant amb paraigües. Amb paraigües no. No s'havia vist mai. Paraigües. Què és això de protestar amb paraigües? Què farem? Però, i el paraigües ha de ser obert o tancat? No, dic perquè tancat és un arma. Sí, bueno... O pot ser un arma. Sí, bueno, per picar el terra. Jo, com a mínim, el que faria seria obrir-lo i tancar-lo, sí, perquè es veiés una mica de moviment, alguna cosa, però a veure... Sí, una mica... O paraigües de color groc, tothom. Clar. No sé, saps què vull dir? Per identificar una mica aquell símbol, aquell... No sé. Jo el que demano des d'aquí és que tenim una... Veiem que tenim una bona història darrere de vagues i protestes, sisplau. Sí. Sisplau, que ja portem temps amb el tema dels autobusos. Sisplau, centrem-nos, sisplau. Centrem-nos, sisplau. Fem les vagues com Déu mana. Com Déu mana, sisplau, com Déu mana. Déu-n'hi-do, jo no sé de on treus totes aquestes coses, però Déu-n'hi-do. Pues sí. Ens fa reflexionar, i molt. Pues vinga, mira, a veure què et sembla aquesta. Ara fem un viatge a Corea del Sud. Toma, que no és el meu cove pavo, eh? No patiu, és Corea del Sud, no del Nord. Anem a Corea del Sud. L'Ajuntament, un ajuntament surcoreà, va contractar a un robot amb intel·ligència artificial per tasques administratives. Ah, sí? Sí. El robot portava un any treballant a l'Ajuntament, no diu la localitat, o no la vas veure, no? Aquest robot treballava tots els dies, o sigui, de dilluns a diumenge, de 9 del matí a 6 de la tarda. I per la resta de treballadors era un company més. Clar. Per exemple, un company d'ell que es deia, o es diu Park Lee, va dir... Park Lee, sí. El robot m'agrada perquè no m'obliga a haver d'escoltar tot el que ha fet al cap de setmana, com li passa amb els altres companys. Clar, el robot no... Clar, ell no dona masses explicacions. No, va a la seva... És que treballava, el robot solament treballava i tampoc li anava a dir, mira, avui he anat a fer fotocòpies. Això sí que ho té. No has d'aguantar que t'expliqui la seva vida. Clar. Ja t'entenc. I fins i tot, fixa't si el robot estava integrat a la plantilla, que fins i tot tenia la seva pròpia targeta d'identificació.
Clar, quan arribava havia d'identificar-se. Anava a fitxar. Clar, clar, un mes, clar. Escolta'm. Sí. Doncs mira, tot anava bé fins que el passat 27 de juny els companys van veure que el robot començava a comportar-se d'una manera una mica estranya, no? Què feia el robot? Segons testimonis presencials, el robot va començar a donar voltes sobre si mateix, no? En endavant, enrere, anava a la màquina de l'aigua, tornava, clon, clon... No s'estava quiet, vaja. No estava quiet, i de cop i volta, clar, en un d'aquests moviments va caure per una escala de 2 metres d'alçada i va quedar fet un garbuix de ferralla i peces metàl·liques. El robot es va quedar... Això és el que tenen els robots, que si cauen d'una alçada considerable has d'anar recollint els cargols. Clar, no sé com dir-ho. Tenint en compte que és un robot amb intel·ligència artificial, el dubte que a mi se'm planteja és, o la dubte és, va ser un simple accident? Amigo! O és que el robot, en un petit moment, li va néixer una mica de la consciència del que era, del ser que era... Ja. I aleshores va dir... Va dir, bye bye, astroto ratito. Ja. O sigui, vols dir que no tingués aquell robot una mica d'autodestrucció? En el moment va veure, ostres... De dir, jo això no ho aguanta ningú. Jo podria estar ara mateix, per exemple, al Catalunya en miniatura, i estic aquí fotut, no, i el... Però no ho sabem. No ho sabem. El que sí que és veritat és que va acabar fet un nyap. I el que sí que sabem és que els seus companys de l'Ajuntament van... Li va saber que greu, suposo. Sí, van dir, el trobarem a faltar. El trobarem a faltar. És el que dius. Bueno, és el que passa. Sí. T'encarinyes d'un robot i després... Clar. Pues mira, ajudant amb això, el qui no trobaran a faltar a Vitòria... Sí. És un policia municipal, li direm Jaime, vale? De nom fictici. Per posar un nom així. Sí, per posar un nom, sí. De bon? De Vitòria. De Vitòria, i no li podies dir Iñaki, jo què sé. Bueno, pues Iñaki. No, ho dic perquè... Bueno, pues Iñaki, és igual. Iñaki. La qüestió, aquest policia local, veterà de Vitòria, li quedaven, abans que passés tot el que va passar... Li quedaven 2 dies per jubilar-se. Dos dies. 48 hores. Correcte. El seu penúltim dia com a policia local, va fer la mateixa rutina de sempre, va sortir de casa seva, va anar a la comissaria, va saludar els companys... Una mica com sempre feia. Però, de cop i volta, va desaparèixer. No sabia on era, va desaparèixer. Però va desaparèixer. Sí. Va desaparèixer ell i va desaparèixer el Ford Focus platejat que tenien a la comissaria, l'únic cotxe on tenien instal·lat un radar mòbil. Ara sí que m'he quedat... O sigui, va desaparèixer l'Iñaki i va desaparèixer el cotxe amb el radar mòbil. I el radar. Correcte. Mira, més o menys, aquí, més o menys. Jo crec que l'Iñaki anava una miqueta així. Dale, Iñaki, doncs dale. Arriba. Sí. Mira, esos cachorros. No deia això. No. Pues arriba al final de la jornada i torna l'Iñaki... Sí? Amb el cotxe, amb el Ford Focus platejat, aparca al pàrquing, tanca el radar, arriba allà al seu cap i li diu, tenga, aquí tiene 205 multes. Carai! L'Iñaki, a 2 dies de plegar... Va fer la jornada extra per acomiadar-se com un senyor. Es va dedicar a posar 205 multes amb un radar mòbil, col·locant-lo a diferents llocs de Vitòria. Sí. Per acumular... Però una mica això era com dient, vull marxar d'aquí a que tingueu un bon record de mi, o com un retret de dir, en tots aquests anys... No he trobat ningú que sàpiga fotre les multes com jo. Aquí ho teniu. Clar, és que... Què és això? No, un retret o és una manera... Ens passa igual que amb el robot. No sabem què li va passar pel cap a aquest home. La qüestió és que no va quedar ningú de Vitòria sense ser, diguéssim, denunciat. Els companys no entenen el comportament d'aquest home. Per què va... No, és que ningú sap. El que sí que sabem, veus, una altra vegada, sí que sabem una cosa. És que a partir d'ara, a Vitòria... No sé si t'ha passat alguna vegada... Mira, saps que millor acabes de menjar el segon plat, que queden restes de carn a plat. Sí. I et toca el postre i agafes un tros de meló. L'agafes, el comences a tallar, a treure-li la pell, però com té aigua, se trasmuny i el meló et cau sobre el plat i dius, ostres, ara proves el meló i sap a carn. Saps? T'ha passat alguna vegada? Ha vingut una barreja aquí d'olors, de matisos, no vull ni pensar-hi. Jo això ho diu profundament. Ja t'entenc, doncs no vols barrejar la gent a Vitòria a partir d'això, aquest moment d'això, això li diu hacer un Iñaki.
A, això és hacer un Iñaki. Sí. Val. A partir d'aquest moment, o sigui, que ha passat una mica a la història de... Sí. A la història de... Ha fet un Iñaki. Ha marxat, però us en recordareu. Sí. Però us en recordareu. Sí. Una mica això, sí. Mira, i Amadeu, abans de, ja, que tenim, anem al temps de fer el moment Mirina, que avui sé que portem. Ah, avui portem. Avui portem. Va, doncs, escolta, anem per feina, que... Sí. Però vull fer una última notícia, és que torna a obrir la platja de Paragossos a Gavà. Vale? Ah, és veritat, que s'havia tancat... I... Correcte, doncs s'ha obert... És una temporada... Mira com va. La platja té una superfície de... Ja els tens aquí. A veure què... Vale, però té una superfície de 1.200 metres quadrats i capacitat per 100 persones i 75 animals. Molt bé. 100 persones, 75 animals. Bueno, està bé. O sigui, més capacitat pels humans que pels gossos. Home, però no sí, deien clar. Que era per gossos. Bueno, clar, jo trobo bé que l'Ajuntament de Gavà habiliti una platja per gossos. Però la meva pregunta és, no es podria també adaptar o delimitar una platja, un tros d'un espai de platja per persones marranes? Vull dir, no persones que vagin allà a fer... Per persones marranes. Sí, per persones aquestes que arriben allà a la platja amb la nevera, mengen la síndria, gent se la pell, agafen la... Això és molt lleig. Clar, home, jo no els hi vull evitar amb ells que disfrutin de la merda, però que disfrutin ells. No? S'acota un tros de platja... Home, no sé jo, però després qui ho neteja, això? Ells no ho faran. No sé si seria millor doncs una terrasseta amb un d'això d'escombraria, no sé com dir-t'ho, i aquí fotreu el que vulgueu. Clar, ara és que... Voleu prendre el sol? Preneu el sol. És una idea, però, clar, estava pensant, clar, la platja per gossos té capacitat per 100 persones i 75 animals. Clar, en aquest cas, que serien 100 marranos i 200 persones no marranos. No té sentit. Doncs com no té sentit, vinga, Amadeu, anem a la cosa important, sisplau, anem a la cosa important del safareig del divendres, anem al moment Mirinda. El moment Mirinda, que ja portàvem 2 setmanes sense fer-lo. L'únic concurs on el que hi participa, el concursant, per culpa teva, clar, ho he de dir, sí. no és que jo tingui ganes, és el conductor del programa, diguéssim. No, sí. És l'únic programa telefònic. Em poso les teves mans, va. A veure si... Que portaves 2 setmanes... A veure, estàs una mica desentrenat. Ui, pues ara feia 15 dies que no ho tocava amb aquest tema. Va. A veure, vinga, avui som 5 de juliol, no? Sí, 5 de juliol. Vale, doncs comencem. 5 de juliol de 2011. Va. A Santiago de Compostela van robar el Còdex Calixtinus. Això és veritat o mentida? 5 de juliol de 2011. En juliol. No és veritat. No va ser en plena apogeo de turisme. No. Vale. Bueno, òbviament Santiago Compostela no és Tor, però a Tor tot passa a juliol. És veritat. Jo ho deixo aquí. Jo crec que no va ser precisament el juliol. Vale. Crec. No vale. Sé. Molt bé. 5 de juliol de 1990. Sí. La República Democràtica Alemanya s'incorpora a la República Federal d'Alemanya, produint-se així la reunificació alemanya. Veritat o mentida, Amadeu? 5 de juliol de 1990. No va ser tampoc la data aquesta. No va ser? Va ser, però no va ser aquesta data. Vale, perfecte, molt bé. Soc valent, eh? Sí, està bé. Moment, soc valent. Vinga, l'últim moment, l'últim dia. Va, l'últim dia. 5 de juliol de 1998 traspassa tristament la poeta, catedràtica, narradora i traductora catalana Maria Mercè Marçal. 5 de juliol de 1998. Veritat o mentida, Amadeu? Doncs, malauradament, veritat. Veritat. Jo crec que és veritat que va marxar, doncs, evidentment, la gran escriptora. Perfecte. Doncs comencem amb Maria Mercè Marçal. Has dit que és veritat. 5 de juliol del 98. Correcte. Sí, correcte. Sí. Aquesta dada... Són correcte, dates molt bé. Que, tristament però, bueno, les recordem. És una veritat. Sí. I aleshores és correcte. Molt bé. Reunificació Alemanya. Tu has dit que no va ser el 5 de juliol de 1990, com jo he afirmat. Sí. Molt bé. La data de reunificació Alemanya va ser el 1990, però el 3 d'octubre. Sí, 3 d'octubre, o sigui, cancer. Gràcies. Amadeu, ja veus, portem 2 encerts. Molt bé. O sigui, estan tocant el timbre? És de xec. Sí. Va, vale. És de... Sí. Acierto. Ok. Va. Doncs ara anem a la definitiva. La definitiva! Ja tremolo. Hem dit que el 5 de juliol de 2011, a Santiago Compostela, es va robar el Còdex Calixtinus. Si és que robar, es va robar. El tema és aquesta data. Vale, tu has dit que era mentida, sí. Però que es va robar, però no aquest dia. No aquest dia.
i el Codex Calistinus va ser robat el 5 de juliol del 2011. Sí, o sigui que aquí ha hagut... Ara m'hi han rampat. Ara has posat alguna cosa aquí a la cadira. Al tocar el botó m'han rampat. Amadeu, escolta, després de 15 dies... Dos encerts... Encara no. A l'Excel, el que és la gràfica... Sí, encara puja. Es va apropant a la Mirinda. Sí, recordem que si arribo a la puntuació, em portarà una Mirinda de veritat. Sí. És molt difícil. És un tresor perdut, perquè no se'n troben, per tant... Però has d'arribar. Extraordinari, com sempre, moltes gràcies per aquest refrescant moment safareig. Ens escoltarem i ens veurem properament, company, i que la gent sàpiga de que el momento de... El dia D, que podeu entrar a la web. Ho podeu anar trobant a les xarxes i sobretot... L'últim episodi que vam pujar, si no m'equivoco, és el Dia Mundial croissant. Per tant, properament, doncs, més capítols del senyor Reventós i els seus companys. Que vagi molt bé, company. Igualment, gràcies.